Arròs Montsià patrocina aquest espai. I arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda també als espectadors. Avui en un dia on, evidentment, hem de parlar del vent, d'aquestes ratxes de vent que han arribat fins als 90 km per hora en estacions com les el Parc Natural dels Ports i també el Mas de Barberans. I precisament al Parc Natural dels Ports, al cim de Caro, la imatge era la d'alguns arbustos gelats per aquestes temperatures que han tornat a baixar per sota de zero. Després farem un repàs a alguns dels termòmetres més destacats. També tenim la imatge evident de la Sella dels Ports que ens acompanyava en la jornada de dijous en esta fotografia del nostre company Jordi Aljarilla. I com els diem, temperatures, unes temperatures que han baixat per sota de zero, en este cas a 2,5 graus sota zero, al Parc Natural dels Ports, a 1.055 metres, on la màxima apenas ha estat de 2,5 graus. Pel que fa a altres municipis, a Horta de Sant Joan la mínima ha estat de 2, 3 a Tivissa o més suau la mínima a Alcanar en 8,5 graus i unes màximes que avui s'han arribat fins als 13 graus al municipi del Montsià, Alcanar. La previsió per a la jornada de demà i per al diumenge en general es parla d'ambient assolellat. Demà dissabte encara en ratxes de vent que podrien ser importants en zones de muntanya, i és que els avisos continuen activats per mestral de força 7 en aigües, a la mar, i de ratxes de vent de fins a 90 km per hora. Atenció que també hi hauria una mica de mala mar i unes temperatures que les mínimes seguirien a la baixa, les màximes es moderarien. Pel que fa a la jornada de diumenge, podrien aparèixer alguns núvols alts arreu de les Terres de l'Ebre i el vent també aniria calmant-se amb el pas de les hores, passant de moderat a de mestral a girant a sud-est de caràcter fluix. I les temperatures continuarien, les mínimes a la baixa, encara baixarien una miqueta més i les màximes continuarien planes. Ja de cara a l'avanç de previsió per als pròxims dies, el que tindrem serà, com veuen aquí, núvols tant dilluns com en dimarts com en dimecres. Està malament aquí el ròtol. I unes temperatures que el dimarts podrien arribar a 0 graus al municipi de la Sénia. I una cosa que sí que poden fer este cap de setmana, per exemple, serà anar a veure encara els salts d'aigua pel massís dels Ports, que continuen ben actius després de les pluges de les últimes setmanes en aquestes imatges de Gerald Durà. I avui són tres al plató i és que jo me retiraré uns mesos i ens acompanyarà a partir d'ara en aquest espai del temps la nostra companya Alba Mor. Benvinguda, Alba. Moltes gràcies, Albert. Espero estar a l'alçada i donar als nostres espectadors bones notícies pel que fa al temps. De ben segur que sí, que ara t'arriba la primavera i és una època molt bonica. Tranquil·la. Sort. Sí. Gràcies. Benvinguda, Alba. I a tu, Albert, que vagi tot molt bé al costat de la vostra filla. Ens veiem en uns mesos. Gràcies i fins aquí uns mesos. Molt bé, gràcies, Albert. Res més, només recordar-los que poden continuar informats a través de canal20webre.com, Twitter, Facebook i també el nostre canal de Telegram. Tornem dilluns a la mateixa hora. Moltes gràcies per la seva atenció.